per què va ser una dona important en la història, encara que es considera fins i tot a dia d'avui un icono sexual, Marilyn es pot relatar que va ser una dona lliure, que va fer tot allò que va voler, quan va voler. Probablement sigui una de les dones més actives en la lluita de la igualtat entre homes i dones de la història. Així tot, no és massa coneguda. Va ser una destacada política russa en l'època de la Revolució del 17 i del govern de Lenin. Va néixer a València l'any 1430 i va ser una religiosa, poetessa i escriptora. Es considerava la primera escriptora coneguda en València. És una de les principals autores del segle d'or valencià. També coneguda com la passionària. Va néixer en Gallarta, el País Basc, en 1895 i va ser una política espanyola, secretari general del Partit Comunista, de 1942 a 1960. Va ser una poetessa i novel·lesca espanyola considerada com una de les millors poetes espanyoles de tota la història. Va néixer a Santiago de Compostela a l'any 1837. No va tindre una infància fàcil, va tindre problemes familiars. Es va criar amb la seva tia i als 13 anys sa mare es va fer càrrec d'ella. Està clar que la figura de Cleopatra s'associa a la bellesa, però no obstant això va ser una dona molt poderosa que va reinar amb l'aprovació de la major part del poble i fins al tot els seus adversaris, que no eren pocs, la tenien com una gran estratega i una gran faraona. No sentem parlar de física o de química sense la figura de Marie Curie. És talvolta la dona més influent de la història en el camp de les ciències. A més de ser la primera dona en rebre els premis Nobel i ser professora d'universitat, era una figura molt rellevant i van deixar de costat a la seva qualitat humana, la qual encara la fa més gran. Matilde Asensi, periodista i escriptora nascuda a Alacant l'any 1962. És una gran escriptora espanyola, on destaquen els gèneres de la novel·la històrica i d'aventures. Va estudiar periodisme a Barcelona. Va treballar a la ràdio, en diaris i en l'agència EFE. Margaret Mitchell fou una escriptora, redactora i periodista americana, la qual només va escriure una obra, però va ser i és una de les obres més importants de la literatura nord-americana, Lo que el viento se llevó. Va néixer en Madrid en 1888. Va ser una escritora política i una defensora dels drets de la dona espanyola. Durant la Segona República va crear la Unió Republicana Femenina i va ser una de les principals impulsores del vot femení. No n'hi ha cap dubte en considerar a Isabel Allende una de les escriptores més importants de la història, almenys en la llengua espanyola. Destaca sobretot en la facilitat que té de seduir al lector amb novel·les properes i de l'èxit relativament fàcil.